La veritat és que vaig tenir bastanta sort per part dels meus pares, que en tot moment els va semblar perfecte, sobretot el meu pare, que es dedica a la tecnologia i té dos filles, doncs ell encantat de que una es dediqui a lo seu. Però sí que de cara a fora, per exemple, interaccions més que et trobes amb un veí i et pregunta què vols estudiar, i quan jo deia que volia estudiar matemàtiques, sí que la resposta general de la gent era: ui, tu estàs segura? Mira que això és molt difícil, eh? I la veritat és que penso ara i no tinc clar si aquesta mateixa resposta seria la que li donarien a un noi que diu que vol estudiar matemàtiques. Un d'ells és l'opinió del voltant, per exemple, el que et comentava abans, de que quan tu dius que vols estudiar això, potser la gent et diu: ui, estàs segura? Mira que és difícil. I després un altre és clarament la falta de referents, i si juntes els dos crec que és el problema principal, perquè si tothom et diu que és una cosa molt difícil, que et vagis amb compte, i tu a més veus que no hi ha ningú com tu que ho estigui fent, et pots plantejar: ui, doncs potser sí que és veritat que això no és per mi. Però jo crec que la combinació, una part és educar la societat, en entendre que una dona és igual de capaç d'un home en fer aquestes feines, i després una altra part és crear referents perquè les noies o nenes des de ben petites sàpiguin que això és una opció per elles. Doncs un company de feina em va dir que havia llegit un estudi que deia que estava demostrat que els homes eren més intel·ligents que les dones. Crec que forçaria que a les empreses que es treballen en tecnologia o STEM hi hagi realment un 50% de dones treballant en aquestes posicions de tecnologia, perquè crec que un dels problemes principals és la falta de referents quotidians. La tecnologia i la intel·ligència artificial són eines que estan definint com serà el futur, i no podem deixar que els homes defineixin com serà el futur ells tots. Nosaltres també hem de col·laborar en això. Si no, el futur està a les viatges.